Xbox. Germans i cosins germans a la llum que gairebé tot ho pot. Digue'ns, Luciel! Avui us parlaré d'en Bungael que va cometre pecats horribles. Com dir a la mare d'un nounat... Ah! El seu fill és molt lleig! És el més lleig que he vist a la meva vida! Això t'ha estat un part o un exorcisme? Perquè jo diria que el que ha tret per aquí baix és el dimoni mateix! Déu meu! Però qui lleig és el fill de... Pecador! Però en Bungael va aconseguir redimir-se gràcies al baptisme. Oh! I gràcies també a 40 anys de presó en un calabós de Tànger. Ah! I avui també vol batejar-se en Johnny Rivera. Potser recordareu en Johnny Rivera, el Tchaikovsky de la salsa, pel seu èxit titulat Sexe bastant consentit. He pecat, Luciel. He begut. Ha begut. També m'he drogat. També s'ha drogat. I he menjat greixos trans. Ha menjat greixos trans. Està gras i el pobre es va quedar en cal. Tranquil, eh? Ha gravat discos horribles. Oh. La seva dona el va deixar. Els seus fills el menyspreen. Esclar, qui no el menysprea? Bateja't pel nostre ritu i netejaràs la teva ànima. Sí, neteja't l'ànima i de passada la camisa. Submergeix-te en aigua sagrada i... Dones les teves targetes de crèdit, sisplau. Les meves targetes? Es faran malbé si es mullen. Necessites alliberar-te dels lligams materials. Aquesta dent és d'or, Johnny. Sí, és clar. Al·leluia! Sisplau, donem la benvinguda a un nou germà! Benvingut, germà Johnny!